Soc a Tarragona i vaig a deixar aquests 4 llibres gratis a diferents llocs de la ciutat, així que estigueu ben atents per anar-los a buscar. Comencem per un lloc molt conegut, la plaça de l'Ajuntament o plaça de la Font. Anem a repartir més llibres. El proper llibre és un clàssic i el deixo a la via de l'Imperi Romà. Ara deixo el proper llibre de literatura infantil i juvenil al bell mig de la Rambla de Tarragona. L'últim llibre que deixo avui és un clàssic de la literatura hispanoamericana, La Araucana, en una selecció ben breu. Així que el deixem en aquest banc davant d'aquests grans magatzems que tothom coneix. Jo crec que només per aquesta samarreta ja m'he guanyat un m'agrada. És així. Per d'un m'agrada em poseu un contracte de televisió o ràdio també l'agafo,